Bé, benvinguts i benvingudes a aquesta assemblea de la xarxa socialista unificada de Catalunya, Socialisme 21. Estem contents d'estar aquí tots i totes per dues qüestions. La primera jo crec que és bàsicament per felicitar-nos. Per felicitar-nos per la feina feta, perquè amb la nostra participació hem ajudat a construir i a enfortir moviments socials i lluites socials prou importants per millorar les condicions dels sectors més desafavorits i per poder començar a construir aquesta societat millor, més justa i més solidària que tots i totes volem. La renda garantida ciutadana, els pensionistes, els desnonaments, el dret a la vivenda, la pobresa energètica, la sanitat pública, l'educació pública, la sortida de l'euro, les marees de marees, les marxes de la dignitat i segurament me'n deixo moltes, són una mostra d'aquesta participació nostra en les lluites i moviments socials. I la segona raó per la que estem aquí, evidentment, a part de trobar-nos i felicitar-nos, és per enfortir-nos i millorar aquesta nostra organització. La lluita és el camí, el socialisme és l'objectiu, és el lema d'aquesta assemblea, i crec que amb aquestes dues frases no cal afegir gran cosa més. La lluita com a camí, perquè tots i totes sabem que sense lluitar no aconseguirem recuperar ni drets socials, ni drets laborals, ni una societat justa ni en pau, i perquè el socialisme és l'objectiu, perquè dins del capitalisme és impossible, si no el superem, impossible que puguem construir aquesta nova societat.